Verifica la meva identitat, preguntant-me nom i data de naixement abans de qualsevol atenció. M'agrada saber qui m'està atenent. Si us presenteu, em dóna confiança. Doneu-me informació sobre la meva malaltia o tractament de manera comprensible per poder participar a les cures. Reviseu la medicació que prenc. Assegureu-vos que entenc per què serveix i com l'he de prendre. Pot sonar estrany, però abans d'entrar a quiròfan m'heu de preguntar la part del cos que m'he d'operar. Preocupeu-vos si tinc dolor, perquè el seu control és important per la meva recuperació. Recordeu rentar-vos les mans abans d'atendre'm i evitarem infeccions. Ajudeu-me a tenir un entorn segur per evitar caigudes. I ajudeu-me també, si estic sola, a tenir el timbre a la mà. Expliqueu-me l'informe d'alta i assegureu-vos que he entès les recomanacions i el tractament. Abans de marxar, confirmeu que he pogut resoldre tots els meus dubtes, sisplau. Junts fem una atenció més segura.